Un cop més al Festival de l'Escola Tèxtil de Lleida. Una nova temporada més que hem viscut junts boniques experiències, events, festes, congressos de salsa, festivals, workshops internacionals, sopars, espectacles i, sobretot, molts valors positius per a tots nosaltres, com el treball en equip, l'esforç, la recompensa, el companyerisme, l'organització, la responsabilitat i moltes coses més que l'equip d'ESCE fomenta per a tots els alumnes. Per direcció us vull informar que aquest juliol d'ESCE segueix donant marxa al cos amb tots els intensius que podeu trobar a l'escola. Pels matins podeu trobar les estades per als més petits de la casa i per les tardes podeu trobar tres intensius. El Premium amb tots els balls jardins, l'amateur, per tots aquells que volen aprofitar el juliol, per fer el que encara no s'han atrevit mai, que és ballar. I el professional, que ve carregat de professionals nacionals i internacionals amb un nivell exquisit. Recordem també que al finalitzar el Festival d'ESCE donarà pas a l'entrega de beques per als dos alumnes més exemplars d'aquest curs 2014-2015. Donem pas ja a aquest gran festival que tots els alumnes i professors de l'escola han preparat amb molta il·lusió, des dels 3 anyets fins a més de 60. Així que donem un fort aplaudiment per a tots ells i pel gran espectacle que ens espera. Amb tots vostès, la volta al món en 80 dies. Jo m'aporto el que vulguis, que hasta em faré una selfie a cada dels tíbets que vagi.